han presentat aquest matí el nou Servei d'Informació Meteorològica. La ciutat comptarà amb una pàgina web permanentment actualitzada amb seguiment a temps real del temps. A més, s'habilitarà un sistema d'avisos a les autoritats municipals per tal d'estar preparats davant qualsevol inclemència meteorològica. També es facilitarà des de l'Ajuntament els informes meteorològics necessaris per presentar a les assegurances en cas d'incident. Sobretot, aquesta idea va néixer fruit del fenomen que ens va afectar l'any passat, el tornado, l'AF1 que ens va afectar l'any passat. Vaig tenir una petició personal d'Arturo Torró, l'alcalde, per veure si es podia fer algun projecte de meteorologia que d'alguna manera ajudara a anticipar-nos a qualsevol fenomen extrem o sever que poguera afectar a la ciutat. Està clar que en un moment, en una situació determinada, d'una tempesta forta, pugui aparèixer un altre tornado, en aquest moment no es pot fer la predicció d'aquest fenomen el dia abans. Però sí que nosaltres el que anem a fer és estar molt pendents de la situació meteorològica, sobretot en una zona tan delicada com Gandia. Som un dels punts orogràfics més complexos, no només de la Comunitat Valenciana, sinó de tota Europa, ja no d'Espanya inclús, sinó de tota Europa, per l'orografia i les característiques de la ciutat i del terreny on està ubicada Gandia. Crec que era important, sobretot, començar este repte en esta zona tan difícil, sobre en cuanto a predicción meteorológica. Se trata de un proyecto de predicción personalizada de la información del tiempo en nuestra ciudad. Con todo ello, cualquier fenómeno también extremo que se pueda afectar a la población en un plazo determinado de tiempo, lo podemos saber. Otra de las novedades que también tiene este proyecto es que en el momento que haya algún caso extremo, bueno, pues sin haberlo también, las autoridades recibirán con un SMS toda la información para poder adelantarnos también a la situación.